Perdona, pots deixar de mirar per la finestra i cuinar almenys avui que és dissabte? Mira, ara vaig a fer una birra. Una birra ara? Escolta, són les 2. Porto tota la setmana cuinant per tu. Almenys avui podries tenir un detall. Perdona, que portes tota la setmana cuinant per tu. Però sí, Qui va senyora. fer ahir sopar? Qui va fer ahir sopar? Ui, sí, quin gran tiberi, una pizza, ja veus Mira, tu. doncs fa 2 mesos t'encantava la pizza i ara de cop t'has trobat Fa 2 mesos, mira, fa 3 setmanes que estic aquí tancat, santa paciència que tinc. Mira, santa paciència jo que et vaig a comprar cada dia, te vaig al súper, te vaig a baixar la basura... I jo estic obligat a veure els Skypes amb la teva família cada Ara què és vespre. això de la meva família? Que t'estàs posant la meva família cada dia o què te passa, tu? Que ara t'ha fet una mascareta. Una mascareta que no està homologada, també t'ho recordo. Me jugo la vida per anar amb una mascareta de roba Mira, de la la teva mascareta que mare. portaves abans, portaves una puta bossa de plàstic... Mira, no em facis parlar, que aquest pis és meu. I feies pena. No em facis parlar, que aquest pis... Perdona, que aquest pis és meu. Doncs sí, I ho saps senyora. perfectament que t'has instal·lat tu que a casa meva, que jo vivia No aquí és tan tranquil·la. veritat. Tan tranquil·la que estava. Qui ha pagat l'entrada? Calla, que em truca la meva mare. Hola, mare. Què tal? Sí, mira, fer l'aperitiu. Molt bé, sí, que vespre videotrucada. Sí, molt bé la convivència, la veritat és que superbé.